tots, anem a començar una cosa nova que és sumar portant-me. Com sempre, comencem per les unitats. Si les juntem, hi ha més de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Oh! Així que agafem els 10 i li les regalem a les desenes. Una, dos, tres, 4 desenes. Perfecte. Ara anem a començar nosaltres. Col·loca i suma. Setze més 25. Efectivament, 5 més 6 són 5 en el cap i 6. 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Posarem l'1 de l'11 de les unitats ací i l'1 de les desenes ahí dalt. I ara anem a sumar les desenes. 1 més 2 més 1 són 2, 2 més 2 són, molt bé, 4. Anem a continuar. 47 més 7. Primer comencem per les unitats. Molt bé, 7 al cap i contem 7 més. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14. Molt bé. 14. Posem les 4 unitats i anem a regalar-li una desena. 14. 4 més 1 són... Perfecte. 5. Anem a fer l'última. 36 més 19. I tornem a comptar. 9 al cap més 6. 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Posem les 5 unitats del 15 i li regalem una desena. Contem. 1 més 3 són 4. Molt bé. 4 més 1 són... Molt bé. 5. I posem en les desenes. Perfecte. Ja ho tenim. Continuem.
Suma i esbrina els missatges secrets. Bé, tenim 8 unitats i 4 unitats, així que anem a sumar-les. 8 en el cap més 4. 8. 9, 10, 11 i 12. Posem el 2 de les unitats i li regalem una desena. 5 més 1 són... Molt bé, 6. 6 més 1 són... Molt bé, 7. Continuem en la següent. Primer anem a sumar les unitats. 6 més 5 són 6 en el cap i 5 més. 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Col·loquem la unitat i regalem una desena. 11. Anem a sumar les desenes. 3 més 1 són... 4. Molt bé. 4 més 5 són... Anem a sumar-les. 4 al cap. 5, 6, 7, 8 i 9. Perfecte. 91. Continuem. 7 més 7. 7 al cap més 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14. Col·loquem el 4 de la unitat i regalem una desena. 14. Ara anem a sumar les desenes. 1 més 1. Molt bé, 2. 2 més 6. 2. 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 8 desenes. 84. Anem a continuar. Primer sumem les unitats. 8 més 5. 8 al cap i 5 més. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Molt bé. 3 unitats i una desena. 1 més 8 són... Perfecte, 9. Continuem. 9 més 2. Primer sumem les unitats. 9 al cap més 2. 9, 10 i 11. 11. Una unitat i una desena. Anem a regalar-li 6 més 1 són 7. Molt bé. Ahí està. Continuem? 5 més 5. Vinga, l'amic del 5 és el... Perfecte. 10. 0 unitats i una desena. 2 més 1 són 3. 3 més 2 són 3, 4 i 5. 50. Anem a esbrinar el missatge. Primer, el 71. G. Després, el 91. E. Després, el 72. N.
Després el 50 i després el 93 i per últim el 84 L. Anem a llegir-lo. Genial. Genial. Continuem? Sí. Quants instruments hi ha en total? Calcula-lo. Diu que hi ha 28 tambors i 37 flautes. Anem a sumar-lo. 28 més 37. I comencem per les unitats. 8 més 7. 8 al cap i 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Hem aplegat 5 unitats i una desena. 1 més 2 són 3. 3 més 3 són 3, 4, 5 i 6. 65. Quantes flautes hi ha? 37. Quants tambors hi ha? 28. Quants instruments hi ha en total? 65. Perfecte. Això és tot per avui. Demà continuarem.